Com va afectar el confinament a les persones amb autisme? Evidentment, aquells aconteixements individuals de cada persona són determinants, i per tant el context en el que es trobessin, la situació familiar, si va passar algun event positiu o negatiu, tot això a nivell individual va afectar. Però si mirem a nivell de grup, a nivell de recerca, quan es té en compte tota la població de persones amb TEA, sí que és cert que hi ha un cert consens en què es van veure afectats el que són els nivells d'ansietat i també van aparèixer més problemes de son. Però cal també tenir en compte que aquelles famílies que tenien els recursos per poder mantenir una rutina o que van rebre suports, van poder d'alguna manera atenuar aquests efectes negatius d'ansietat i de problemes de son.